Soc Isabel García, alcaldessa de Santa Perpètua. Amb aquest vídeo us vull comunicar que en les properes hores rebreu a casa la programació especial i diferent de la nostra Festa Major 2020. La propera setmana també us arribarà l'informatiu amb tota la informació. La programació cultural que ja havíem preparat, veureu que no s'assembla gens a una Festa Major convencional com les que estàvem acostumats. El motiu és adaptar-nos a la situació de pandèmia que estem vivint i a les normes de seguretat sanitària dictades per la Generalitat de Catalunya. S'han evitat les activitats que podrien significar una major concentració de ciutadania. Per tant, no hi haurà pregó presencial, tampoc desconcerts, ni fira d'atraccions, ni casetes d'entitats, ni paradetes al passeig de la Florida. Tampoc repartiment de rom cremat a les havaneres, ni la tradicional xocolatada pels nostres infants. Tots els actes programats compten amb les estrictes mesures de seguretat sanitària i tenen el mateix o menys risc que les altres activitats socials que formen part de la nostra vida quotidiana. Control de l'aforament, activitats en patis d'escola, reserva d'entrades online o presencial, distància social, control de l'ús de la mascareta. Podeu tenir el convenciment que actuarem com ho hem fet sempre fins ara a Santa Perpètua, atenent-nos a l'evolució de les dades de la pandèmia que analitzem de forma diària i les normes de seguretat sanitària que dicta la Generalitat de Catalunya. Estem vivint una etapa molt complicada de les nostres vides. Hem d'actuar amb responsabilitat i solidaritat per cuidar-nos i cuidar de les nostres persones estimades. Si ho fem junts, ens en sortirem. Moltes gràcies a tothom.